La platja de la Mar Vella es prepara per convertir-se en un camp de rugbi. Durant tot el cap de setmana se celebrarà la Barcelona Beach Rugby 2014, una competició oficial que aterra per primera vegada a la ciutat. Barcelona, capital de l'esport, aposta pel rugbi, una disciplina esportiva que va prenent més volada any rere any. Yo solo estoy aquí 5 años. En cada año las escuelas, las pequeñas, está creciendo mucho, mucho. En cada año estamos buscando más lugares para entrenar, hacer cosas de rugby en Barcelona. ¿Por qué? Porque está creciendo. Hi participaran 8 seleccions i 120 jugadors procedents d'arreu del món, com Síria, Anglaterra, Illes Pacífic i Tonga, entre d'altres. El rugbi platja és molt dinàmic i ràpid, a diferència de la modalitat tradicional. Els equips estan formats per 5 membres i poden fer canvis constants durant els 10 minuts que duren els partits. A més, a les pauses es fan activitats musicals i esportives, tot amb el propòsit d'atraure nous aficionats al rugbi. Ciudad muy importante, mundial turísticamente, es muy importante, la gente sabe que aquí existe también rugby. Para mí es el primer objetivo como rugby, que la gente pueda venir en Barcelona y hay rugby, distintas formas de rugby. Tú puedes venir a Barcelona y no solo en ciudad de turística, pero hay deportes y más como rugby. Dissabte, a partir de les 10 del matí, començarà la fase prèvia de la competició i diumenge la segona fase. A les 6 de la tarda tindrà lloc la gran final.